Soc Estrella Ramon, de l'equip Estrella Raton Pérez, molt contenta d'estar aquí ara mateix per a continuar amb el conte del pentagrama, la senyoreta Clau de Sol i les notes musicals. Ja havíem col·locat a la nota mi, a la nota sol, que compartia línia en la Clau de Sol, a la nota la, tota delicada, i a la nota do. Ai, que cansada que estava sempre. Me'n recordeu que va haver de portar-se un tamboret de casa. Quan va arribar una nota nova? Una nota que va arribar lenta, a poc. I quan va arribar, va saludar la Clau de Sol i li va dir: «Bon dia, Clau de Sol. He pensat este matí, al pentagrama aniré, em relaxaré, relliscaré i penjadeta d'un puntet allí em quedaré». La nota do no ho va veure gens clar, això de que penjadeta d'un puntet se quedaria després d'haver relliscat relaxadament per tot el pentagrama, perquè clar, si es quedava aquí a punt de caure, si caia què? És que li caia damunt. La nota do volia garanties. I la nota re va dir: «Cap problema, paraula de nota re, que no me solta re». Seré una nota de les més delicades de tot el pentagrama, perquè no va aguantar de dos puntets, va aguantar només d'un puntet, com si fos una gota a punt de caure d'una aixeta, com si fos una gota de rosada a punt de caure d'una flor. La nota re, deixa-la anar, la nota re, però va dir veritat. Se va quedar ben subjecta només per un puntet del pentagrama i no es va soltar. Allí està encara. Així que aquí teniu a la nova nota re, relaxant-se sense caure. Llavors va arribar una nota del braç arromangat, que ella ho feia tot. Seria la nota fa, perquè ja ho fa i ho fa. I a més, tenia una cosina ja vivint al pentagrama, que era la nota la. Si us fixeu, la i fa són les dues úniques notes que acaben en a. Així que la nota fa ho portava tot claríssim des de casa, com la nota re. Ella era la cosina de la nota la. Com sa cosina era delicada, ella també volia ser delicada. Així que volia un lloc delicat prop de sa cosina. Mira, facilíssim. Com que sa cosina vivia al segon espai, ella viuria al primer espai. I si calia que es fes alguna cosa, doncs ella ho fa. Nota fa, col·locada al pentagrama. I quan ja estàvem a punt d'acabar este vídeo, la Clau de Sol se va fixar que havia arribat una nota molt tímida, com un ratolinet, que mirava el pentagrama i no dia res. I la nota Clau de Sol, per animar-la, li va dir: «Hola, que ets una nota nova?» «Sí». «Ah, molt bé. Què vols viure en natros al pentagrama?» «Sí». «Ah, què vols que t'ajude a col·locar-te?» «Sí». Clar, la senyoreta Clau de Sol estava una mica com desubicada, perquè en la nota re i la nota fa tan decidides que ho portaven tot pensat de casa, esta nota tan tímida i que no s'havia pensat res, però va tindre una idea boníssima la Clau de Sol i li va dir: «Escolta, nota sí, vols que te busqui una línia exactament al mig del pentagrama?» I la nota va dir: «Sí». Així que la Clau de Sol li va ensenyar la línia que estava exactament al mig del pentagrama i la nota sí, sense pensar-se ni un instant, va pegar un bot i ping! Allí que es va col·locar. Més contenta que contenta. Així que fixeu-vos, la nota que està exactament al mig del pentagrama, facilíssim, és la nota sí. Si no està exactament al mig del pentagrama, doncs és una altra cosa, però sí, seguríssim que no és. I fins aquí hem acabat. Però fixeu-vos que hem acabat este vídeo, però no tots els de la sèrie, perquè al pentagrama, per aquí dalt, encara queda
molts d'espais i línies per acabar d'omplir. Hem arribat exactament a la meitat. Mos queda l'altra meitat. Ens veiem al proper conte de les notes. Fins llavors!